La civilització grega. Primera part. Primer hem de parlar del món grec i hem de situar-lo a la geografia, als orígens. Els grecs anomenaven aquest espai Hèlade, territori dels grecs, territori on poloven ells. En realitat aquest espai estava molt influït pel medi físic. És aquest espai d'aquí, que tenia aquí. És un espai doncs, on hi ha valls molt aïllades, n'hi ha illes, n'hi ha molts penya-segats, la costa és super retallada, és un espai molt abrupte. De tal manera que a cada vall n'hi havia un tipus de població. Per tant, la unificació entre ells era molt complicada. De fet, es van formar estats independents, això sí, tenien una mateixa cultura, una mateixa llengua i una mateixa cultura. Aquestes terres que hem vist que eren abruptes, a més eren poc productives i van buscar el seu sostén econòmic doncs, al mar, i el mar Mediterrani com font de subsistència. D'una banda, doncs, per obtenir aliments, d'altra per navegar com mitjà de comunicació, al ser un espai molt abrupte, doncs el mar és una zona bona per comunicar-se, i l'últim aspecte, el comerç, un aspecte molt important pels grecs. Etapes i característiques. Parlarem de tres grans períodes: època arcaica, clàssica, hel·lenística. Comencem amb la primera, època arcaica, entre els segles 9 abans de Crist i 5 abans de Crist. Es van agrupar en una mena de polis. Una polis, el significat de polis és un estat independent. És una ciutat-estat independent. Atenes, Esparta, Corint i Tebes van ser les polis més importants. Per tant, no podem parlar, quan parlem de Grècia, parlem de l'antiga Grècia, perquè no n'hi ha un estat que unifiqui a tot com Grècia, sinó que en realitat són unes polis, són petits estats independents, això sí, unides per una mateixa llengua, el grec, i una mateixa cultura. Tornem-hi. Inicialment, aquests espais, aquestes polis, estaven governades per un cap local. A poc, el poder passa a mans dels més rics i formen una minoria que són els que sempre manaran. Una minoria anomenada aristoi, els millors. La polis d'Esparta és el millor exemple d'una polis governada pels millors, els aristoi. Algunes polis van organitzar noves formes de govern com la democràcia. Actualment, al nostre estat, doncs, la forma de govern és la democràcia. Doncs la van inventar els grecs. No és una democràcia com la que tenim ara, però la democràcia original és inventada pels grecs. És una forma de govern. En aquesta forma de govern, els ciutadans es reunien periòdicament per prendre decisions i escollir els càrrecs públics. A mesura que aquestes assemblees guanyaven importància, van aparèixer els consells, que preparaven el que havien de fer les assemblees. És a dir, aquesta forma de govern cada vegada es farà més complicada i Atenes serà on es desenvoluparà el govern democràtic d'una forma més plena. A aquesta època arcaica parlarem d'una expansió. I és que entre els segles 8 abans de Crist i 6 abans de Crist a Grècia hi ha una profunda crisi. Anem a explicar aquesta crisi en aquests gràfics, en aquestes taules, podem dir. Aquí a Grècia hi ha un creixement demogràfic, de resultes n'hi ha molta població però pocs sòls fèrtils, per tant la gent passa gana, a més una minoria rica posseïa la majoria de les terres, tot plegat fa que la gent passi gana, que n'hi hagi fam. Tot plegat fa que molts camperols van haver d'abandonar el seu país buscant com guanyar-se la vida. I què faran? Doncs marxaran fora d'aquesta zona d'aquí, de la Grècia, i aquí, en aquests colors, tenim on es van expandir. Com pugueu comprovar, es van expandir per totes les ribes del Mediterrani, tant cap a l'est, la conca és del Mediterrani, com a la conca occidental del Mediterrani. I què feien allà? Doncs fundaven colònies. Una colònia és una mena de petita villa, de petita ciutat, a prop del mar, en port, on el que feien era eminentment dedicar-se al comerç. Comercialitzaven. Allà on anaven, veien aquella gent que necessitava, veien que podien importar, i aquestes colònies eren colònies econòmiques.
Parlarem de dues onades d'aquesta expansió, una cap a l'est i una altra cap a l'oest. La primera, la de l'oest, serà aquesta, entre els anys 750 i 650, es van assentar les illes del Mar Jònic, Sicília, sud d'Itàlia, França, Líbia i el nord-est de la península Ibèrica. Aquesta, tot i que aquí diu est, en realitat falta una O, és cap a l'oest, cap a occident. Una altra cap a l'est, cap a l'Orient, després de l'any 650 a.C., cap a les costes del Mar Negre. Les colònies es creaven, com hem dit abans, en llocs propers a la costa per facilitar el transport i el comerç. I també a zones elevades per defensar. Això serà una tònica, sempre. Un assentament es col·locava en una zona elevada. Mantenien els déus, els seus costums i l'organització de les polis, però en comunitats independents. La colonització va tenir efectes molt importants perquè vam entrar en contacte amb altres grups i a més ens van estendre a la cultura grega. Arribem a l'època clàssica, entre el segle V abans de Crist i 4 abans de Crist. I aquí entren en joc dos polis molt importants, Atenes i Espartes, i entren en joc per les guerres. Anem a veure què passa. El primer gran conflicte, les guerres mèdiques, i el poble que iniciarà tot seran els perses, vivien aquí. Una zona que parlem de la planura iraniana i al voltant del segle VI abans de Crist començaran una expansió territorial cap a molts fronts. Però, sobretot, el que ens preocupa a nosaltres, mireu com es van expandir tota la planura iraniana, van arribar a la península d'Aràbiga, van entrar a Egipte, a la riba d'Egipte, i aquí, península d'Anatòlia, Turquia, i aquí és on entra el conflicte. Per aquí tenim les nostres polis gregues, i el conflicte començarà aquí, perquè van començar a sotmetre a les polis gregues que es trobaven aquí en aquesta zona, a l'Àsia Menor. Al 499 abans de Crist, les polis es van rebel·lar, i la resta de ciutats gregues encapçalades per Atenes les van llevar. En una primera etapa, doncs la primera guerra mèdica, acaba l'any 490 abans de Crist, quan els soldats grecs hoplites, uns soldats molt ben ensinistrats, van guanyar a la famosa batalla de Marató. I en una segona etapa, la segona guerra mèdica, l'any 490 abans de Crist, el rei persa, Xerxes I, doncs forma un punt d'exèrcit i planteja envair completament Grècia. Envairà Grècia pel nord, qui saquejarà Atenes, però serà derrotat a la batalla de Salamina, una batalla naval. Una vegada hem vist com aquestes guerres mèdiques, doncs Atenes es convertirà en la potència de les polis gregues que es portarà a la victòria, doncs arribem a l'esplendor d'Atenes. Atenes va tenir un paper decisiu a la guerra contra els perses i es convertirà en la polis més rica i influent. L'any 447 abans de Crist es crea la Lliga de Delos, una unió de les polis per defensar els nous atacants perses, de nous atacs perses, on Atenes era la que manava. Al segle V abans de Crist, Atenes és el període més brillant de la seva història, i en especial sota el govern de Pèricles. Pèricles, sota el seu govern, doncs Atenes va evolucionar moltíssim. Van desenvolupar molt la democràcia, l'economia i la cultura. Però aquest auge d'Atenes doncs, no li agradarà a tothom, i és que a Esparta doncs, no veuran bon ulls com Atenes creix i entraran en conflicte. A més, les polis es dividiran en dos, partidaris d'Atenes i partidaris d'Esparta. Esclatarà la guerra del Peloponès, l'any 431 abans de Crist. Després de diverses fases, acabarà la victòria d'Esparta l'any 404 abans de Crist, però una victòria vinguda menys. Una victòria on sí que guanyarà Esparta, però perderan tots. Perquè la guerra va ser tan destructiva que després cap polis va aconseguir recuperar el poder que havia obtingut. Arribem a l'última etapa, a l'època hel·lenística, que el període que comprenderà serà entre mitjans del segle IV abans de Crist i el segle I abans de Crist. I aquí el principal protagonista serà Macedònia. Macedònia era un regne molt extens situat aquí al nord de Grècia, molt influïts per la cultura grega i parlaven una llengua també molt semblant al grec. A mitjans del segle IV abans de Crist tenim que el rei Filip II de Macedònia comença a conquerir i sotmetre els polis.
I ja serà el seu fill qui completarà les conquestes i completarà un imperi enorme. El seu fill serà Alexandre el Gran. Entre l'any 334 i 323 abans de Crist va conquerir l'imperi persa, que tant li va fer mal a les polis gregues, i fins i tot va arribar al riu Indus, a l'Índia, és a dir, un territori enorme, brutal. Anava conquerint i també anava fundant nombroses ciutats. D'aquesta manera també va estendre la cultura grega a l'Orient. Aquesta expansió cultural i la fusió amb la cultura oriental es coneix en nom de hel·lenisme. Tot i això, Alexandre el Gran va morir a Babilònia, jove, sense temps d'organitzar el seu immens imperi, i els seus generals van dividir el territori i van fundar diversos regnes, les monarquies hel·lenístiques, i aquí donem per finalitzada l'etapa de l'època hel·lenística i l'època de l'antiga Grècia. Moltes gràcies per la vostra atenció.